Bona nit. Un 1 de maig de 1992, l'any olímpic, un equip de televisió de Catalunya era exactament a la plaça Roja de Moscou, rere la pista del segrest i assassinat d'Andreu Nin. Avui ens plau celebrar amb vostès 15 anys de documental històric amb una nova proposta, Entre el jou i l'espasa, la història dels falangistes, carlins i monàrquics durant els temps de la República, la guerra i la immediata postguerra. De fet, és la història dels orígens i primers anys del partit únic, Falange Espanyola, Tradicionalista i de las Jons. Els nostres fills no en saben res de feixisme. La meva generació va conèixer la caricatura del partit únic a través de les classes de costura i l'Espíritu Nacional. Els nostres pares van viure el control omnipresent dels falangistes, l'instrument còmode del poder militar. Però també alguns dels nostres avantpassats van ser falangistes i molts d'altres carlins. Entre el jou i l'espasa parla d'ideals i de banderes i del cos brutal que va significar aixecar un món suposadament harmònic sense llibertat. Moltes gràcies per la seva complicitat durant tants anys. Quan acabi la missió del documental, connecta't a www.tv3.cat/jouiespasa i parlaràs amb els autors a través del xat. Eran 100.000 hombres, 100.000 voluntarios de la patria. 100.000 camisas negras y azules pasaron en la marcha triunfal sobre Roma. La marcha sobre Roma. La marcha sobre Roma representa conquerir el poder polític per part d'un partit armat, que era un fenomen absolutament inèdit en la història europea. Desde hacía 48 horas los fascistas poseían sin oposición la ciudad. Ahora iban los hombres del pueblo industrial y los aldeanos, los pequeños burgueses y los aristócratas, los viejos y los jóvenes, los mutilados de la guerra y los atletas de torsos magníficos. Antonio Gramsci va dir: l'autèntica força del feixisme no està només en la violència de les esquadres, sinó en la capacitat d'aglutinar, per primera vegada, gairebé totes les classes de la societat burgesa i també del proletariat camperol. Llevaban en las manos fusiles y mosquetes, bastones y trancas, mazas cortas, escopetas de caza, rifles, carabinas y todo el arsenal imaginable particular o público. El feixisme és la única doctrina que té com a element no estratègic, sinó antropològic, filosòfic, essencial, la idea de la violència. L'autèntica novetat del feixisme és la de desplaçar els conceptes de la violència i de la revolució de l'esquerra a la dreta. Aquest grau de violència, de brutalitat immensa, de brutalització de la vida política, correspon a haver vist la brutalitat de la Gran Guerra. Però per l'altra banda hi ha l'aspecte de la sacralització de la política, és a dir, la política com una experiència religiosa que ha de transformar completament l'individu que es converteix al feixisme. Qui no s'hi converteix és eliminat. La primera fase de la revolució fascista se ha cumplido. La oligarquia parlamentarística queda destrozada. I és aquesta la raó per la qual alguns antifeixistes van necessitar una paraula nova per definir aquest fenomen nou d'un partit armat que conquereix el poder en un estat liberal i comença a destruir-lo. I van inventar el terme totalitari i totalitarisme. El rei en el balcón, durante 5 horas en pie, presenció saludando el homenaje que le tributaban las escuadras inacabables. Se hizo noche, las escuadras desfilaban aún. Firmava la crònica el corresponsal del diari ABC a Roma, Rafael Sánchez Mazas. Un any després, el capità general de Catalunya, Miguel Primo de Rivera, fa un cop d'estat incloent amb el vistiplau del rei Alfons XIII. Havien passat 10 anys.
Espanya era una república. El rei Alfons XIII estava a l'exili i el general Miguel Primo de Rivera havia mort a París. El seu fill primogènit, José Antonio, de 30 anys, es va llançar a la política per defensar la memòria del pare. Pero por otra parte, cuestiones como la elaboración de la Constitución, los conflictos religiosos, la cuestión de la autonomía catalana, van creando en él la conciencia de que tiene que actuar en política. Advocat, aficionat a l'equitació, les caceres i els smokings. Li agradaven els ambients aristocràtics. Era marquès, marquès d'Estella, alt, atlètic i amb crisis de fúria. La nissaga procedia d'Andalusia, però José Antonio havia nascut al carrer Gènova de Madrid. La deriva del jove Primo de Rivera, del monarquisme conservador i catòlic cap al feixisme, va venir de les mans d'un grup d'escriptors, pensadors i periodistes enamorats de l'ètica i l'estètica del feixisme italià. Ramiro de Maeztu, Ernesto Jiménez Caballero, Eugeni d'Ors. Punt i a part era la fascinació que els feixistes sentien pel filòsof Ortega y Gasset. José Antonio Primo de Rivera pues estaba deslumbrado, como muchos otros de su generación, por Ortega y Gasset. Y buscaba una respetabilidad intelectual para su movimiento, no lo olvidemos. Por una parte, la visión de la España invertebrada y la necesidad de construir el Estado Nacional. José Antonio Primo de Rivera decía, no nos gusta España, esto era muy orteguiano. I alguns seguidors d'Ortega, diguem-ne, van anar més enllà i van treure conseqüències polítiques més concretes de tipus antiparlamentari i antidemocràtic. Però l'Ortega sempre mantindrà una posició de liberalisme, d'elitisme i d'individualisme. Sota la influència del que passava a Alemanya, el periodista de gran olfacte i pocs escrúpols, Manuel Delgado Barreto, instigador de contínues campanyes contra el govern de la República i l'Estatut de Catalunya, era el promotor de la revista El Fascio, Haz Hispano. El primer i únic número per decisió governativa va ser finançat per la Editorial Catòlica. Les 16 pàgines del Fascio proposaven la lluita i el combat per conquerir l'Estat i construir una nova Espanya a la manera italiana. Ara bé, els orígens del feixisme espanyol i de l'italià eren molt diferents. Mentre que José Antonio és un cap carismàtic des del començament, Mussolini es converteix en un cap carismàtic del feixisme només després de la conquesta del poder. No és Mussolini qui crea el feixisme, això pot sorprendre potser a molts dels que ens escolten, sinó que és el feixisme qui crea Mussolini. La segona diferència és que mentre que a la Falange l'estil és feixista, sens dubte, el mètode polític no, perquè la Falange té un origen, per dir-ho així, intel·lectual. El feixisme té un origen revolucionari. Camminare, costruire, e se necessario, combattere e vincere. És a dir, en el feixisme espanyol, les idees eren anteriors a l'acció. Però hi havia una tercera diferència, gairebé una obsessió. No diria tant com una obsessió, però sí, es fixaven en Catalunya, perquè, de fet, hem de recordar que en l'analogia amb els esdeveniments a Itàlia, Barcelona era el Milà d'Espanya. Era el centre principal de la indústria, del modernisme, de tots els canvis moderns. Però la diferència entre Espanya i Itàlia era que el feixisme organitzat a Itàlia va començar sobretot a Milà i en llocs del nord d'Itàlia, mentre que Espanya va començar en altres llocs. José Antonio necessitava diners i avals polítics. Els diners els hi posarà el reduït cercle d'aristòcrates i burgesos partidaris de la monarquia alfonsina. I José Antonio i Rafael Sánchez Mazas viatjaran a Roma per conèixer el parer de Benito Mussolini. El 19 d'octubre de 1933, a 6:45 de la tarda, el Duce els rebrà al Palau Venècia. 30 minuts més tard, José Antonio deixava Roma amb la benedicció de Mussolini i una imatge firmada sota el braç. La fotografia penjarà al despatx de Madrid sota el retrat del seu pare. Lo que Mussolini se tomaba en serio para derrocarla era a la República. Mussolini
tiene una enemistad profunda, siente una enemistad profunda hacia la República casi desde el primer momento. 10 dies després, el diumenge 29 d'octubre de 1933, 1.500 persones van assistir a un míting de campanya electoral al Teatre de la Comèdia, a Madrid. Al novembre hi havia eleccions i les dretes aspiraven a aconseguir de totes passades el poder. Dalt de l'estrada, tres conferenciants. Alfonso García Valdecasas, catedràtic de Dret Civil de la Universitat de Granada. Julio Ruiz de Alda, aviador i heroi del vol transatlàntic plus ultra, i José Antonio Primo de Rivera. Tenemos una fe resuelta de que están vivas todas las fuentes genuinas de España. España ha venido a menos por una triple división, por la división engendrada por los separatismos locales, por la división engendrada entre los partidos y por la división engendrada por la lucha de clases. Cuando España encuentre una empresa colectiva que supere todas esas diferencias, España volverá a ser grande como en sus mejores tiempos. Per aconseguir aquests objectius, Primo de Rivera va justificar la violència, la dialèctica dels punys i les pistoles. Quatre dies després, en el registre d'associacions, hi havia un partit nou, Falange Espanyola. José Antonio va ser escollit diputat per Cádiz en una llista de les dretes. Des de l'escó, predicar a favor del feixisme. El término fascista hoy en día se utiliza casi como insulto. Está muy deteriorado en su significado político, en el significado político que podía tener en los años 30. En los años 30 había dos doctrinas novedosas, prestigiosas, que atraían a los jóvenes por su carácter vanguardista. Eran el fascismo y el estalinismo. El 7 de desembre va sortir el setmanari FE, portaveu del partit que concretava 9 punts, en diran puntos iniciales, el programa ja esbossat en el Fascio. Espanya és una unitat de destí amb una missió universal. Pel José Antonio, Espanya és irrevocable. És una unitat de destí, és a dir, providencial, que no és fruit de la decisió dels ciutadans que hi viuen, que no es pot autodeterminar. Doncs en gran part una reacció contra el catalanisme polític i contra el basquisme i contra una expressió del fracàs de la construcció d'una nació espanyola moderna. Antonio Esmeda hi ha temes sobre els quals no s'opina o no es pot votar, i un dels temes que no es pot votar és la unitat de la pàtria. Jo crec que en perspectiva històrica va acabar d'enfonsar el projecte d'estat nacional espanyol, que mai més ha sigut ja viable, pràcticament. Un estat totalitari sense partits i sense conflicte, que es fonamenta en l'autoritat, la jerarquia i l'ordre. Llavors els feixistes no són senzillament uns reaccionaris que volen evitar que les coses es moguin, sinó que volen oferir com a resposta a la revolució de classe obrera una altra revolució, una revolució nacional. Construir una comunitat de tot el poble, una revolució nacional que superi aquells conflictes que porten a la revolució de classe. El feixisme és una revolució que ha de crear una nova forma de civilització fundada, però, en la negació integral de la llibertat. I això és un principi declarat. Ningú pot acusar el feixisme d'haver estat demagògic per haver promès la llibertat, la pau, la justícia i la fraternitat. Una Espanya imperial i catòlica. José Antonio i la Falange tenen una ideologia fonamentalment catòlica, mentre que el feixisme, no obstant les actituds de respecte pel catolicisme, no assumeix mai el catolicisme com a ideologia pròpia. Hi havia un líder i hi havia un partit, però faltava un moviment de masses al darrere. Falange Espanyola acabava d'arribar a la gran partida que els grans disputaven contra la República laica i reformista. La CEDA, la gran coalició conservadora i catòlica, liderada per l'advocat i diputat José María Gil Robles. La minoria de Renovación Española, és a dir, els monàrquics alfonsins, finançada per Antonio Goicoechea.
i la comunió tradicionalista carlista, hereva de les guerres contra la monarquia liberal del segle XIX i defensora d'un déu, una pàtria i un rei diferent d'Alfons XIII. Hi havia un rei nostre que el desterro sempre ho deia. Es pot ser catòlic sense ser carlí, però no es pot ser carlí sense ser catòlic. I el carlisme i els potencialment carlins llegeixen 1931 com l'arribada de la revolució. I per això, a 1931, el carlisme torna a tenir importància i, insisteixo, serà el grup més important de l'extrema dreta. L'error greu de la República va ser que amb l'alegria que hi va haver-hi, en què inclús gent del partit carlista van anar a felicitar a Macià, perquè volia l'elecció del canvi, ja sap que la gent els encanta, no? Però una espècie de canviar, no? O sigui, si al cap de 30 dies que tu veus que comencen a cremar convents, a saltar esglésies, matar capellans a Màlaga, a Madrid, a Almeria, a Alicant, esclar, on s'han ficat? És a dir, han donat suport i pensen que l'Estatut és el que Catalunya ha de tenir i que és allà on s'ha d'arribar, però el que no estan d'acord és amb un estatut gestionat per les esquerres i pels republicans. Això és una cosa que els portarà a una ruptura. El sector més catalanista acabarà marxant, també. Mentre dura la República i el rei, Alfons XIII, lluita i conspira perquè torni la monarquia a Espanya, però el gruix dels seus partidaris vol que ho faci el seu fill, Don Joan, i que eventualment el seu fill, Don Joan, sigui el rei de carlins i d'alfonsins. Els nostres himnes, per exemple, eren en català. Per exemple, visca Carles VII, ja ressona avui dia a Espanya, tot és glòria, aventura i plaer, batallons, visca el rei. És a dir, era un catalanisme, però espanyol. Nosaltres volem Catalunya amb la seva idiosincràsia, amb el seu Parlament, entenc el que vull dir, però unit entranyablement a Espanya. Falange espanyola necessitava aliats i els va trobar en el primer partit feixista que es va fundar a Espanya, les Juntes d'Ofensiva Nacional Sindicalista. Les JONS eren una organització amb uns 300 afiliats i dos líders. L'advocat ultracatòlic Onésimo Redondo i Ramiro Ledesma Ramos, intel·lectual i revolucionari. I a Espanya, el feixisme sempre anirà acompanyat d'aquests dos elements. L'element tradicionalista nacional catòlic, que porten uns, Valladolid, i l'element futurista, revolucionari, vanguardista, que porten uns altres, el grup d'estudiants que està agrupat a l'entorn del Ramiro Ledesma. El febrer de 1934 va néixer Falange Española y de las Jons. Els líders del Partit Unificat van ser un aristòcrata, José Antonio, un aviador, Juli Ruiz de Alda, i un revolucionari, Ramiro Ledesma Ramos. Ledesma va ser, de fet, l'autèntic ideòleg del feixisme espanyol i l'autor del nacionalsindicalisme. És a dir, s'inventa realment la ideologia, el projecte polític propi del feixisme espanyol, donant-li un nom especial. És a dir, la barreja entre nacionalisme i sindicalisme. Una nació que es construirà sobre la base de la incorporació dels treballadors, els productors, a través dels sindicats. Els juncistes van ser els que van incorporar la major part de símbols al nou partit. La bandera negra i vermella, les fletxes i el jou, la Riba Espanya i Por la Pàtria, el Pan i la Justícia són també lemes juncistes. Destacava la joventut de la militància, estudiants de batxillerat i universitat menors d'edat. Això no és sorprenent, perquè va passar el mateix a Itàlia, a Alemanya, a Hongria i Romania. Una cosa bastant típica. De fet, a causa de la peculiar constitució política i social de la societat europea en aquella època, el nacionalisme radical tenia una atracció especial per a alguns sectors d'estudiants universitaris. El govern d'Alejandro Lerroux va prohibir als menors de 16 anys pertànyer a un partit polític. Els joves falangistes es diran entre si camarades i es tutejaran. De càstigs hi haurà l'arrest i les cullerades d'oli de ricí.
L'uniforme serà blau, per seriós i proletari. El partit tenia una estructura paramilitar amb esquadres, falanges, centúries i terços. A primera línia hi havia les milícies de xoc. Cuando el nuevo afiliado rellenaba su ficha de adhesión a Falange, uno de los apartados que se rellenaba en la ficha era si tenía bicicleta. La bicicleta era en realidad una pistola. Es decir, lo que se indicaba era si el afiliado poseía pistola o no. 1934 és també l'any d'anades i vingudes a Roma i a Berlín buscant finançament. Los alemanes no le dan nada, no le dan un duro. Es Mussolini quien le paga. Bueno, quien le paga, quien da una modesta subvención, no tan modesta. Els carlins i Renovación Española també van aconseguir diners de Mussolini. Però els falangistes en necessiten més. Els alfonsins van pagar les factures i Falange y de las Hons serà la milícia armada dels monàrquics. El 4 d'octubre de 1934, el partit va fer el primer Consejo Nacional a la nova seu de Madrid, un palauet de dues plantes a tocar de la castellana. Per un sol vot de diferència, el Consell va decidir passar del triumvirat a una direcció única, la de José Antonio. Alhora, els socialistes van convocar una vaga revolucionària per l'entrada de les dretes catòliques en el govern de Lerroux. En solidaritat amb la vaga, a Catalunya, el president Companys va proclamar l'Estat català en una república federal espanyola i a Astúries va esclatar la revolució obrera. Ramiro Ledesma Ramos era partidari de llançar un moviment insurreccional falangista amb el suport dels joves oficials de l'exèrcit. Però José Antonio va dir no. Hay una incompatibilidad personal manifiesta entre ambos. Son personas muy distintas, es muy difícil que se entiendan. El Ramiro Ledesma considera que l'única possibilitat que té el feixisme espanyol de créixer és integrant-se amb un ampli moviment de l'extrema dreta, cosa que el José Antonio vol mantenir l'autonomia absoluta de la Falange i l'equidistància de les dretes i d'esquerres. No hi va haver insurrecció falangista, però sí gran manifestació pels carrers de Madrid. Sorprèn que el lema que l'encapçalava fos a favor de la unitat d'Espanya i no s'esmenti la revolució asturiana. L'advocat Robert Bassas, líder dels falangistes catalans, era el portador de la pancarta. Les milícies falangistes també van participar en la repressió del moviment asturià amb el general Franco al capdavant. Però tot l'episodi tindrà conseqüències internes. Ramiro Ledesma, que no havia acceptat el lideratge unipersonal de José Antonio, va amenaçar amb la secessió del Partit Nacional Sindicalista. Ledesma considera, y así lo dice y lo escribe, que José Antonio Primo de Rivera es un señorito que no entiende el fascismo y que lo que quiere hacer es un fascismo de derechas. Es un fascismo clasista, es un fascismo destinado a evitar lo que debería ser la Revolución Nacional Sindicalista. Al voltant de les festes de Nadal, Ledesma va ser expulsat del partit. No el va seguir pràcticament ningú, ni Onésimo Redondo. Barcelona, maig de 1935. Hi havia expectació en l'atrotinat quarter general dels falangistes. Al local, camuflat de centre d'esports olímpics, les milícies s'entrenaven dalt del ring de boxa. Aquell 3 de maig, el combat s'havia traslladat fora de la seu del carrer Rossic número 4 a tocar de Santa Maria del Mar. El boca a boca va reunir un centenar de joves entre afiliats i simpatitzants. Finalment, va arribar José Antonio, acompanyat de la plana major de l'escàs falangisme català. Carlos Trias, el Roberto Bassas, el Poblador, el Santa Marina, el García Teresa, els germans Noia, en Guitart, quasi tot eren famílies catalanes, vull dir que ara fa molta gràcia, fa veure que
que no hi ha ningú català, no ens enganyem. El Ribaceba, el Josep Ribaceba. Mentre José Antonio feia el míting, gairebé les fosques perquè es fonien els ploms, al carrer hi havia aldarulls i trets de pistola. Era la resposta dels joves antifeixistes a l'acte. L'estada de José Antonio va impulsar l'estructura interna del falangisme a Catalunya. L'advocat Robert Bassas, procedent del republicanisme, serà el responsable de la territorial catalana. De secretari hi haurà l'advocat i excarlí Carlos Trias Bertran. José Ribaceba serà el cap local de Barcelona i José María Fontana Terrats, amb orígens juncistes, el responsable de les Terres de l'Ebre amb seu a Reus. Girona i Lleida eren les prefectures menys implantades, perquè la força més important, també a Tarragona, és el carlisme. A Catalunya, el carlisme tradicionalment té dos grans nuclis, el de la Catalunya interior, o el que el 19 i encara a la Segona República es diu muntanya catalana, entre, diguem, Olot, Manresa, Vic, Berga, tota aquesta zona, i després la zona de les Terres de l'Ebre. Això què vol dir? Doncs que disposava d'una xarxa de militància i de simpatitzants que no tenia cap altre partit. A aquestes zones, que de fet són les tradicionals, cal afegir-hi Barcelona i l'entorn de Barcelona. Hi ha a vegades una imatge del carlisme com un moviment que no arrela a les grans ciutats o les zones industrials. No és exacta aquesta imatge. Els joves es feien carlins per tradició familiar. Els rebesavis, els avis i els pares eren carlins. En canvi, en el cas dels falangistes, hi havia canvi generacional. Les famílies eren benestants, monàrquiques, catòliques i espanyolistes. Més elements que expliquen aquesta atracció, aquesta violència de carrer, aquests enfrontaments de carrer amb els comunistes, amb els socialistes, també podia ser un element. Els primers que van caure van ser falangistes. I els falangistes van respondre. I a mi està clar, aquella violència, i ho dic amb tota la sinceritat, t'atreia. Deies, aquests són valents, aquests saben replicar. Però la falange catalana també té una cara obrerista, la de l'escriptor santanderí, místic i exaltat Lluís Santa Marina. És el responsable del sindicat falangista CONS i del sindicat d'estudiants universitaris al CEU de Barcelona. Santa Marina va promoure l'agitació a la universitat i la incorporació de joves obrers de procedència humil a les esquadres d'acció directa. I nosaltres, que érem molt revolucionaris, cantàvem, per exemple, Despierta ya, burgués y socialista, falange trae la revolución, la muerte del cacique y del bolchevista, del holgazán y de la reacción. A més de l'espanyolisme, del catolicisme, de la lluita revolucionària i la justícia social, a Catalunya hi van intervenir altres factors per fer-se falangista. Un ressentiment en contra d'una burgesia catalana que es fa càrrec del poder a Catalunya i aquesta identificació entre Catalunya i la burgesia catalana, que és la que els senyoritos catalans que governen aquest país, i per tant aquest ressentiment també pot acabar influint en que sectors marginals passin a la falange. El juny de 1935, al parador de Gredos, José Antonio va convocar la plana major del seu partit. En aquest lloc de repòs, prop d'Àvila, el líder feixista va analitzar la situació. Falange, un any i mig després de la fundació, és encara un partit molt minoritari. Conclusió: l'única possibilitat de tombar la república era encapçalar una revolta armada. L'única manera que la falange podia aconseguir el poder no era a través de les tàctiques típicament feixistes de Mussolini el 1922 o Hitler el 1933, és a dir, arribar al poder per la via legal, pels mitjans legals o semilegals, sinó per l'altre extrem, utilitzant els vells mètodes comunistes de la insurrecció al cop militar.
segons a complot de Gredos, havia arribat l'hora. La insurrecció es faria amb els militars o sense, però Falange havia de liderar el cop d'estat. Mentrestant, els requeters ja feia temps que s'entrenaven a Líbia o a Barcelona. No han fet instrucció, el que ara és Ciutat Meridiana, no hi havia res, però unes valls tremendes, que hi havia l'aquaducto de les Aigues, per dir el 6 d'octubre del 34, anem a començar doncs mira, a fer instrucció militar d'amagat, sense armes perquè no en teníem, però anàvem fent instrucció, anàvem preparant-nos. Al capdavant de les milícies carlines hi havia sempre un militar d'alta graduació. I els joves regaters, abans d'entrar a la milícia, feien un jurament que començava dient... Tu eres soldado de la fe. Ante Dios nunca seas erónimo. Tu mayor temple de gloria y de honor es morir por la causa de Dios y de la patria y del rey. I tots juràvem que efectivament volíem morir i així anem a morir. José Antonio es va reunir amb el cap de l'Estat Major, el general Francisco Franco, a casa de Serrano Súñer, cunyat del general i amic del líder falangista. Serrano Súñer cuenta la entrevista la irritación creciente de José Antonio cuando Franco, en lugar de manifestarle sus ideas políticas y su opinión sobre un posible levantamiento, se dedica a hablar de que el ejército español tiene que comprar un cañón francés magnífico, etcétera, etcétera. Es decir, se hace el gallego y no se compromete en absoluto. El cop d'estat es va haver d'ajornar. Josep Roig Trinxan és un jove de 20 anys que estudia tercer d'enginyeria industrial a Barcelona. Viu a Ripollet i els seus pares tenen una fàbrica d'embotits. L'afició de Josep Roig és la fotografia. El 16 de febrer de 1936 hi ha eleccions a les Corts Espanyoles i Josep planta el trípode davant dels cartells electorals. Falange no va presentar candidatura a Catalunya. I Espanya ho va fer en solitari. En plena campanya electoral, es va estrenar el Cara al Sol amb música del mestre Juan Tellería. Per poc marge de vots van guanyar les esquerres. Falange i de las Jons només va aconseguir 45.000 paperetes, la major part a Cádiz, Valladolid i Madrid. Electoralment són insignificants, però en canvi des del punt de vista de la injecció d'adrenalina política que hi posen, són potents. Ni un sol falangista serà diputat i José Antonio perdia, per tant, la immunitat parlamentària. En una situació de violència política, el govern de la República va empresonar centenars de falangistes, també José Antonio. A la Model de Madrid, el líder de Falange i el seu germà Miguel rebien visites una hora al dia. Es feien portar el menjar dels restaurants, jugaven a futbol i feien gimnàstica al pati de la presó. També la cúpula del falangisme català va ser empresonada. Lo que pasa es que Falange en este momento ha pasado ya la clandestinidad, se organiza no como un partido político, sino como una fuerza armada de carácter subversivo y por lo tanto la prisión de sus líderes, aunque les priva de una cierta presencia pública, no es fundamental para impedir su actuación combatiendo al Frente Popular. Per a l'extrema dreta, el triomf de les esquerres representava l'avançada de la revolució i la pèrdua de privilegis. La demanda de camises blaves amb el jou i les fletxes a nou pessetes la peça es va disparar i milers de joves es van apuntar a la falange clandestina. Amb aquest ambient ja una mica explosiu que hi havia en aquella època, me vaig afiliar a la JAP, a les Joventuts de Gil Robles, que a mesura que va passar el temps i s'anava radicalitzant més la política a tot arreu i sobretot a Lleida, me vaig passar com quasi tothom. La JAP a Lleida quasi va desaparèixer perquè es va ingressar tota la falange. A partir de maig, la trama civil i militar es va unificar sota la direcció del general Mola, nom en clau, el director. L'assassinat del líder d'extrema dreta, José Calvo Sotelo,
va precipitar els fets. Pero el golpe es un golpe militar, castrense. Esto está claro prácticamente hasta el final. Mola necesita apoyos sociales. Él es consciente de ello, pero sobre todo para después del golpe. Els monàrquics alfonsins van donar suport a l'aixecament militar, li van donar un suport qualitatiu molt important per contactes, per agenda, per medis i recursos que no quantitatiu. Para el golpe, a los que realmente necesitas, a los carlistas, que tienen sus milicias, tienen el requeté y tienen ahí a sus bandas armadas dispuestas a lanzarse a la yugular en cuanto sea. Falange se había comprometido casi a última hora a participar en el levantamiento militar, es decir, las milicias falangistas, los afiliados falangistas, actuarían como fuerzas civiles auxiliares a las órdenes del mando militar en todas las plazas donde se proclamara el estado de guerra. Josep Roig Trinxant és l'encarregat d'organitzar el viatge de final de curs de tercer d'enginyers i ha demanat diversos pressupostos a l'Agència Catalònia. Finalment, s'ha decidit per un periple meitat cultural, meitat industrial. Flix, Tarragona, Monestir de Poblet, Súria, Fígols, Ripoll... Seran 5 dies en autocar i 100 pessetes per persona, tot inclòs. Contra la legalitat republicana havia fracassat a Catalunya, però havia donat pas a la revolució. Només uns 400 civils, carlins, falangistes i alfonsins, es van poder concentrar a les casernes de Barcelona. Quan el general Manuel Godet, cap de la sublevació a Catalunya, es va rendir, també ho van fer els oficials de Lleida i de Girona. A Tarragona, les tropes no van sortir al carrer. Immediatament, hi va haver detencions legals contra els revoltats, però també revenja i assassinats. Què vol dir això? Que l'endemà a tota la gent que va participar els van agafar i els van fusillar. I a més hi ha quatre grans saques, matances col·lectives que es produeixen justament durant aquest mes, en les quals doncs, moren al voltant de 145-150 persones. Falange, en la postguerra, no tindrà camises viejas de Lleida. Per què? Doncs perquè els pocs que eren, pràcticament tots van ser afusellats durant aquestes primeres setmanes o els primers mesos de la guerra. En els tres mesos següents moriran assassinats o en enfrontaments la major part dels fundadors de Falange Espanyola i de les Jons. A Catalunya, la pitjor part se la van endur els carlins. Tomàs Cailà, el cap dels tradicionalistes catalans, va morir d'un tret en una cuneta prop de Valls. El falangista Lluís Santa Marina, que havia lluitat al costat dels soldats als carrers de Barcelona, va ser detingut i empresonat al vaixell Uruguai. A la presó flotant també hi estaven reclosos el general Godet i el jove de 15 anys, Félio Vilarrubias. I entrant a l'Uruguai comencen els judicis dels tribunals populars. Ja comencen els cabatxines. En allí, a l'Uruguai, separen nosaltres, els pobrets, el que deien els paisanos, i els oficials, d'un moment, els camarots de dalt. De vegades ens deixaven sortir un momentet a la coberta, perquè va ser infernal de fred i de l'humitat dins l'aigua, a dalt, i els polls. Sortien a la terrassa i jo els veia, el Godet anava vestit de general, molt fumador, esclar, molt nerviós, fumant amunt i avall, i el deixaven veure-li
una vegada al dia el seu fill. El seu fill estava pres. Estava també pres amb nosaltres, amb els paisanos. El 12 d'agost de 1936, el general colpista Manuel Godet, juntament amb altres oficials rebels, va ser afusellat al castell de Montjuïc. Un consell de guerra l'ha jutjat i condemnat a mort per rebel·lió militar. La guerra continua. A les zones on havia triomfat la sublevació, les milícies falangistes feien de les seves amb el vistiplau dels militars. Los militares, por lo tanto, tienen el control último de los mecanismos de la represión, pero los falangistas participan en las tareas más sucias, en las detenciones, en los traslados. Por supuesto, en las delaciones, en toda esa red de delaciones que también empieza a ponerse enseguida en marcha. Dels 3.117 assassinats que hi va haver a Saragossa entre 1936 i 1939, la gran majoria es van cometre durant els primers 6 mesos de guerra. Hay también noticias, por ejemplo, en Zaragoza, de que las mujeres de Falange ya en los días de julio del año 36 están colaborando en las detenciones y en los cacheos de mujeres y niños. Es decir, son auxiliadoras de la maquinaria represiva desde el mismo momento de la sublevación. 2 anys abans, Falange havia creat la secció femenina, encapçalada per la germana de José Antonio, Pilar. Esos centenares de afiliadas que había antes de julio del año 36 se van a transformar en unas 60.000 a principios del año 37 y son unas 600.000 a mediados del año 38. Es decir, que de la noche a la mañana la sección femenina pasa de ser un grupúsculo de familiares y amigas de los camaradas varones de Falange a convertirse en una organización de masas. L'objectiu de la secció femenina, en temps de guerra, va ser treballar pel front i la rereguarda. Però Pilar Primo de Rivera va tenir competència i rivals en les feines assistencials. Mercedes Sanz Batxiller va ser la impulsora d'Auxili d'Hivern, còpia d'una organització del partit nazi que facilitava roba d'abric i menjar calent cada cop que s'ocupaven nous territoris. L'altre rival, Urraca Pastor, la líder de les Margarides Carlines, s'encarregava dels hospitals. Josep Roig Trinxant es prepara per començar el quart curs d'enginyers. Barcelona queda lluny del front. Amb la seva càmera retrata la Barcelona revolucionària. Un salconduit del comitè CNT FAI de Cerdanyola-Ripollet facilita les anades i vingudes des de la universitat. Setembre. Els poquíssims caps territorials falangistes supervivents es van reunir a Valladolid per decidir si mantenien el liderat de José Antonio empresonat a Alacant. Es va prendre una decisió salomònica. Manuel Edilla Larrey, home lleial a José Antonio i responsable de la territorial de Santander, serà nomenat cap d'una junta provisional, tot esperant l'alliberament del líder.
Una de les primeres decisions d'Edilla va ser crear la Prefectura Territorial de Catalunya a Burgos, amb l'objectiu d'enquadrar els falangistes catalans que s'incorporaven a la Espanya Nacional. Francisco Pons, el jove farmacèutic de Lleida, vestit amb bata blanca i braçalet de la Creu Roja, va poder sortir de l'amagatall i arribar en tren a Barcelona. Pons tenia passaport argentí. Hi va haver un barco, el 25 de maio, argentí, que va recollir a tots els argentins i tota la gent que portava documentació com jo. Jo vaig fer de manera de perdre el barco aquest, perquè aquest me portava directe a l'Argentina i jo el que volia era passar-me a l'altre cantó. Per passar-se a l'altre bàndol, Francisco Pons va agafar un altre vaixell que el durà a Marsella. Va travessar França fins a Hendaia i des de Navarra, el gran feu dels carlins, va arribar a Burgos. Els caps de la falange catalana, José Rivas Seva, Carlos Trias Bertran i José María Fontana, van fer un periple similar. Edilla va nomenar Rivas Seva cap de la territorial catalana i va impulsar la formació d'un cos de milicians catalans per nodrir el front. Vam sortir cap al front de Madrid, concretament a Brunete, equipats d'esprit, però jo vaig sortir quasi amb uns pantalons de tennis al front. Durant els primers mesos de guerra, un de cada tres combatents de la zona rebel era un milicià falangista, carlí o alfonsí. Edilla va trobar una enorme resistència a la seva iniciativa de crear la territorial i les centúries catalanes. La resta de caps falangistes tenien aversió a tot el que sonava català. L'octubre de 1936, el general Francisco Franco era ja l'únic generalíssimo, és a dir, la suprema autoritat militar i el cap d'un estat en construcció. Feia un fred intens a la presó d'Alacant, a tocar del mar. José Antonio es va acomiadar del seu germà Miguel. Un tribunal popular l'havia condemnat a mort per rebel·lió militar. Va ser un veredicte lògic pel fet que havia sigut un líder d'un moviment de l'exèrcit contra el govern. No va ser un veredicte necessari, però de fet era l'únic veredicte possible. Al pati l'esperava un piquet d'execució, 6 comunistes i 6 de la FAI. No va caure sol, l'acompanyaven 2 falangistes i 2 carlins. Era el 20 de novembre de 1936. El testimoni de Miguel Primo de Rivera, alliberat gràcies a un intercanvi, serà la versió oficial dels últims minuts de José Antonio. Nos separamos por fin para siempre, y al cabo de 10 minutos eternos, oí desde mi celda la descarga de muerte. Cayó con el brazo en alto. Sus últimas palabras fueron: ¡Arriba España! ¡Arriba España! El grito de nuestra revolución y nuestra guerra que entró con su cielo. Los testimonios son que muere con una entereza absoluta, aunque la versión que posteriormente oficializó el franquismo sobre una muerte heroica tampoco es cierto. No hubo gritos de arriba España ni cosas por el estilo. Durant mesos es van fer molts intents per alliberar el fundador de Falange. Ni l'intercanvi de presoners, ni el suborn als carcellers, ni les operacions de comando per terra, mar i aire amb el suport de l'armada alemanya van donar resultat. Del cuartel general llega un telegrama que sabotea la operación. ¿Por qué? Bueno, yo creo que esto, los telegramas están ahí. El problema es cómo interpretarlos. Yo lo interpreté y lo sigo interpretando como el deseo de Franco de sabotear la operación, que no era fácil, insisto, no era fácil.
Pero lo que sí es evidente es que si la República hubiese puesto en libertad a José Antonio Primo de Rivera, a Francisco Franco le hubiesen creado un enorme problema, ya que como el propio Primo de Rivera escribió en la cárcel, si hubiera aparecido por la zona franquista, hubiese vuelto a la cárcel inmediatamente. L'endemà, tota la cúpula falangista reunida a Salamanca i, òbviament, Franco, coneixien la notícia. Però durant dos anys es va mantenir el secret. Així va néixer el mite de l'absent, el ausente. I els van traslladant a tots, militars, capellans, tots, correcuita de la matinada, cap a Montjuïc. I a Montjuïc creien que ens mataven. I aleshores hi havia unes ametralladores i un oficial va venir i va dir, muchachos, esto, pensaros que os van a fusilar porque las ametralladores, por tanto, os prevengo que recéis porque nuestra hora ha llegado. A Félio Vilarrubias el va salvar tenir 15 anys. Se li va commutar la pena per una condemna a 30. També Lluís Santa Marina era a Montjuïc esperant ser afusellat, sentència que no es va executar mai. Vilarrubias i Santa Marina van ser traslladats a la Model de Barcelona. Josep Roig Trinxan compagina els estudis a la universitat amb el treball de cartògraf a la Generalitat de Catalunya. Té carnet d'UGT i del PSUC. Roig col·labora en el traçat de mapes de la nova divisió territorial i en l'elaboració del cens d'indústria de guerra. Amb un passi del govern català, pot visitar les fàbriques d'armament i els polvorins i controlar el moviment de camions cap al front. A Salamanca havia esclatat la lluita pel poder. Franco volia crear un partit únic, és a dir, fusionar falangistes i garlins. A l'abril de 1937 hi va haver els anomenats Fets de Salamanca. Els protagonistes eren Edilla, partidari d'una unificació negociada i voluntària, i avançar-se així a les maniobres de Franco. Els Camises Viejas, que defensaven l'hegemonia falangista i acusaven Edilla de traïdor. Pilar Primo de Rivera, la guardiana de les essències joseantonianes. Franco, que volia sotmetre falangistes i carlins sota el seu comandament. I Ramon Serrano Súñer, amic de José Antonio i cunyat de Franco. Una ment brillant i l'autèntic artífex de la unificació. Les milícies falangistes es van mobilitzar. Començava la guerra interna i les llistes negres amb els noms i cognoms dels que havien de ser eliminats. Batalla campal entre els pistolers de tots dos bàndols. Hi haurà ferits i dos morts. Franco va aprofitar l'ocasió. La Guàrdia Civil aturarà la violència. El decret oficial d'unificació es va fer públic a les 9 del matí del dia 19 d'abril de 1937. Un únic partit i un nom ampliat. Falange Española Tradicionalista y de las Jons. El cap d'estat, és a dir, Franco, que no ha estat mai falangista, en serà la màxima autoritat. I la boina vermella i la camisa blava seran l'uniforme reglamentari i el braç alçat, la salutació oficial. Edilla no va acceptar ser membre de la nova junta política i la resposta de Franco va ser fulminant. Detenció i condemna a mort per rebel·lió i desordres. La pena li serà commutada i passarà 4 anys a la presó i 5 més confinat a Mallorca. Els fets de Salamanca van acabar amb més de 1.500 persones empresonades, 40 a cadena perpètua. Si no fa la unificació amb Franco, li passa el mateix que va passar aquí, que es mataven entre ells. De manera que jo crec que la providència es va vetllar de que no hi ha hagut una subguerra interna. Però no tota la família carlina va veure la unificació de la mateixa manera.
A el Franco no li agradava la boina. Li va fer un enredo, perquè vam fer la unificació i, esclar, nosaltres no la vam acceptar mai. No la vam acceptar mai i ens va costar, doncs, presó. Presó. I mentre Edilla començava el seu calvari personal, els falangistes que l'havien acusat de lliurar la falange a Franco, a poc es van adaptar a la nova situació. Els falangistes catalans, també. Es va acceptar amb absoluta naturalitat, i després de la guerra es va acceptar amb absoluta naturalitat que Franco agafés la jefatura del moviment falangista, no? del nou partit unificat. Durant els mesos següents es crearà l'estructura de quadres del nou partit amb 12 departaments. Educació, premsa i propaganda, secció femenina i joventut seran els més actius. I la secció d'informació i investigació serà fonamental per les accions repressives a les zones ocupades. Els falangistes catalans crearan el seu propi fitxer a Burgos. Mentrestant, el governador militar de Sant Sebastià prohibia parlar públicament en català i basc a la nombrosa colònia que es refugiava a la ciutat basca. L'edicte era la culminació d'una agressiva campanya del diari falangista Unidad. El 18 de juliol de 1937 es va commemorar a Salamanca el primer aniversari de la sublevació. De l'acte filmat n'hi haurà dues versions. La primera anava encapçalada per l'homenatge a l'absent, José Antonio. Camarada, con el pensamiento fijo en José Antonio, frenéticamente fijo en José Antonio, con la ilusión y la esperanza y la fe puesta en el caudillo generalísimo Franco. Decid conmigo, el primer mártir de esta revolución, José Calvo Sotelo, por el sentido militar y castrense de este movimiento, José Sanjurjo, Emilio Mola Vidal, por el futuro nacional sindicalista de este movimiento, Onésimo Redondo, Julio Ruiz de Alda, caídos por España, caídos por España, caídos por España. En la segona versió es va censurar la referència a José Antonio. Y ahora, camarada, con el pensamiento fijo en el caudillo generalísimo Franco, decid conmigo. Agost de 1937. L'Ajuntament de Ripollet comunica a Josep Roig Trinxant que s'ha de presentar a la Caixa de Reclutes número 26 de Barcelona. Destí, Companyia d'Enginyers, 4 Batalló de Sapadors i Mines. Quan el batalló és enviat al front, Josep Roig presenta baixa mèdica per reumatisme agut i faringitis crònica. Alhora, l'Oficina d'Estadística de la Generalitat li reclama una documentació que Roig s'ha endut a casa. L'imponente adunata di 20.000 legionari in armi nel foro dell'impero fascista per la consegna delle ricompense al valore alle famiglie degli eroi caduti in Spagna, effettuata personalmente dal duce sul Vittoriano. Un mes després, Franco va convocar el primer Consejo Nacional del Partit Unificat amb un camisa vieja com a secretari general, Raimundo Fernández Cuesta. A la sala capitular del monestir de les Huelgas, a Burgos, els 50 consellers van jurar lleialtat al generalíssimo. És a dir, Falange vertebrarà l'estat totalitari, però Franco és qui mana. Mussolini, encara que sigui el duce que lidera el partit, no pot deixar mai de banda el partit, perquè el seu poder depèn del partit. Franco no necessitava el partit, tenia l'exèrcit. El primer govern era una mena de coalició per a la postguerra, formada per militars, monàrquics, falangistes i carlins. Falange havia de garantir la unitat, però Franco
tractarà les famílies del règim com va fer a l'Àfrica. Es basava substancialment en tenir dividida i enfrontada les diferents càbiles, les diferents tribus, per tant de que el poder colonial sempre pogués manar amb el mínim cost i esdevingués un àrbitre decisiu. 15 de febrer de 1938. El capità de la companyia d'enginyers envia ordre a l'Ajuntament de Ripollet perquè el soldat Roig s'incorpori urgentment a la caserna. La revisió mèdica el considera apte i s'incorpora al servei sanitari antigàs com a tècnic industrial químic. A més, serà l'home del temps de la brigada. Després de 6 dies de bombardejos, no hi va haver banderoles ni braços alçats per rebre les tropes franquistes. Lleida, la primera capital catalana ocupada, era una ciutat deserta. Només hi quedaven dones, gent gran i nens. Una ciutat fantasmal. Si l'any 36 habitaven Lleida 40.000 persones, l'abril del 38, quan entren les tropes franquistes, es troben no més enllà de 4-5.000 habitants. Immediatament després de l'ocupació, el dia 5, es deroga des del govern de Burgos l'Estatut d'Autonomia, no? Representa això, estan ja començant a posar els peus, diguem-ho així, en una de les seves justificacions per haver emprès la sublevació primer i la guerra després, no? I els cementiris es van tornar a omplir amb més de 300 persones assassinades. El falangista José María Fontana va utilitzar l'expressió «Los lunares de Lérida» per parlar de l'extrema violència que va patir la ciutat. En el lado de los rebeldes o de los franquistas, como terminaron denominándose, no cabe hablar de violencia, en mi opinión. Hay que hablar de terror. Terror blanco, pero terror. Un terror establecido desde la cúspide, planificado perfectamente como un mecanismo para paralizar, sajar y cauterizar las posibilidades de reacción de las autoridades y de las masas republicanas, y luego para intimidar, acobardar y vengarse. Assassinats sense cap tipus de judici i fonamentalment de dones i de població vella. Això vol dir sense cap significació política, segurament, perquè els que tenien significació política s'havien passat a l'altre costat de riu. La República va cridar a files al carlí Carlos Vives. Només tenia 17 anys. Sense cap instrucció, va anar a parar al front de Lleida. I la mare, quan em veu vestit de soldat, pues, diu, vine, Carlos, que ja veia que això anava en sèrio, que no sabia que havia d'anar a la guerra. Doncs em va... en el butxacó d'aquí em va cosir una medalla que hi havia la Mare de Déu del Carme a l'escapulari i hi havia un Sant Crist. Jo us ho dic de veritat, us ho juro, les vegades que em vaig agafar aquesta medalla perquè em ve a la mort. Barcelona, 13 d'abril de 1938. Dos agents del CIM, el Servei d'Espionatge i Contraespionatge Militar, es presenten a la caserna on Josep Roig Trinxant fa de tècnic antigasos. Detenció immediata i trasllat a la xeca del carrer Muntaner. L'instal·len a la cel·la anomenada cadira elèctrica. Un mes després, Roig és jutjat per un dels tribunals que combaten els delictes d'espionatge, alta traïció i derrotisme. El fiscal demana 30 anys de presó. A 3:45 de la matinada es fa lectura del veredicte. Absolució. Trinxant torna a la caserna. També Albert Galícia serà detingut, acusat d'espia falangista i sotmès a interrogatori. Que nosaltres declaréssim sobre la quinta columna.
i sobre la quinta columna nosaltres no sabíem res. El que va passar és una cosa, que nosaltres teníem un projecte que després el vàrem deixar, sobre la marxa el vam deixar, que nosaltres volíem fer descarrilar un tren a dintre dels túnels de Calella, perquè allà passaven uns trens que venien amb material de guerra des de França. Però esclar, això vàrem dir, això pot ser una catàstrofe, això pot ser molt seriós i pot rebre molta gent del poble i tal i qual, i vàrem dir, deixem-ho estar. Galícia va confessar ser falangista i el tribunal el va condemnar a mort. Tenia 20 anys quan va ingressar a la presó Model. A la Model, no sé com s'ho feia anar, com si fos un convent, perquè allò com a centre de reclusió s'estava bé, senzillament. No. Ara es passava gana i es passava misèria, el que fos, però no hi havia maltractament. El 25 de juliol de 1938, per sorpresa, l'exèrcit republicà, format per combatents catalans o molt joves o molt grans, però amb un enorme valor, van travessar el riu Ebre. Tres setmanes després, el terç de Nostra Senyora de Montserrat, format exclusivament per carlins catalans, va entrar en combat en solitari a Vilalba dels Arcs. Dels 906 requeters arribats a l'Ebre, només en quedaran 112 sants i estalvis. Després dels 115 dies que va durar la batalla de l'Ebre, la més cruenta de la guerra, amb 20.000 soldats republicans morts i 10.000 del bàndol franquista, ja no quedaven recursos humans ni materials a Catalunya. El mateix dia que va acabar la batalla de l'Ebre, a Burgos es donava a conèixer, dos anys després i oficialment, la mort de José Antonio Primo de Rivera. La catedral de Burgos va ser l'escenari del primer acte de culte al màrtir. José Antonio Primo de Rivera! Arriba España! Viva España! S'inaugura la inscripció Caídos por Dios y por España, precedida pel nom de José Antonio, amb un decret llei que estableix que aquesta inscripció serà present a totes les esglésies d'Espanya. Això què vol dir? Que, evidentment, també el culte als caiguts, com d'altra banda sostenia Gomà, és en el fons sota la tutela de l'església i en els murs de l'església. És a dir, els bisbes espanyols hi posaven la litúrgia, mentre que la Itàlia feixista va passar al contrari. La litúrgia feixista no imita mai i no absorbeix mai els ritus religiosos. El drama del catolicisme a Itàlia és que són els capellans els que desfilen davant de Mussolini saludant a la romana, i no són els esquadristes els que desfilen davant del papa fent el senyal de la creu. Nadal. Fa gairebé 6 mesos que Roig Trinxant és en una txeca. L'han tornat a detenir per espia. Ara és al soterrani de l'anomenat Preventori D, al carrer Vallmajor de Barcelona. Pateix de sarna, té puces i polls. Ha pogut fer arribar una petita nota als seus pares. Els demana que el vinguin a veure i li portin samarretes, calçotets, mocadors, jerseis... Quan el paquet arriba, també hi ha patates cuites, codony, mig panet i una mica de vi i ametlles. El pare l'ha pogut veure durant 3 minuts. El quintacolumnisme era una tasca molt perillosa i molts quintacolumnistes van ser detinguts, molts van sobreviure, però ho van passar malament, perquè en aquest cas d'espionatge contra espionatge, doncs en qualsevol guerra és un tipus de guerra que es diu bruta. Amb l'ensorrada del front va començar l'ocupació de Catalunya. El 9 de gener de 1939, el carlí Carlos Vives, soldat de la República,
es va passar al bàndol franquista amb el cap cobert amb la boina vermella. L'acte tindrà conseqüències. Em vaig manifestar a Carlí i amb la boina posada vaig anar amb els altres, que n'hi havia uns quants de Valls, vam anar al camp de concentració de Padrón. Franco volia que l'avançada fos un simulacre de la marxa sobre Roma de 1922. Els noticiaris van donar la notícia amb un explícit marxa sobre Barcelona. El dia abans de l'entrada de les tropes a Barcelona, el carlí Félio Vilarrubias va fugir del camp de reeducació de menors instal·lat a Cerdanyola. I al cap de 5 dies ja estava al front. Vaig passar a l'Espai Nacional i vaig apuntar al Terç de Montserrat. Al cap de 5 dies ja estava al front d'Extremadura. El farmacèutic Francisco Pons va fer la guerra de soldat ras i a primera línia del front. Els falangistes catalans que van passar la guerra a Burgos els fa un retret. Jo suposo que tant estaven al bando republicà n'hi havia com al bando nostre també, d'en enxufats, i que van arribar a tindre un nom que es deien falangistons. És a dir, no falangistes, falangistons, és a dir, gent que s'aprofitava, que havien ingressat a Falange per medrar. El falangista Albert Galícia, que va passar 6 mesos reclòs en un camp de concentració, va formar part dels milers de presoners que en columna seguien els soldats en retirada. I ens portaven cada dia a treure neu de la carretera per facilitar la retirada, que va ser dantesca. La retirada de paisans i de soldats i de militars i de cotxes i de tot. El CIM ha traslladat els presoners de les txeques de Barcelona cap a Girona. Roig Trinxant escriu al diari: Girona és una ciutat evacuada. Tothom ens odia. Una mare i la seva filla em miren fixament i es posen a plorar. I continua: diuen que ens porten al Collell per lliurar-nos a les tropes que avancen. Prop de Banyoles pugem a un camió. Arribem al Collell de nit. És l'infern de Dan. Aquella mateixa nit del 30 de gener de 1939, 50 presos van ser assassinats al santuari del Collell. El líder falangista català, Robert Passas, en serà un. No és un 50 per casualitat, sinó que eren gent important dins de les xarxes de quintacolonisme que havien caigut. És una guerra entre l'espionatge i el contraespionatge. Allà els perdedors diuen: aquests no se'ns escaparan, aquests no guanyaran, no veuran la victòria, no? Però va quedar un testimoni viu. Oí el chasquido de las balas, ninguna bala me había tocado. Di un salto, trepé por un camino descubierto, caí en una olla donde había un manantial. Me quedé quieto. Por un momento desistieron de la persecución. Oí los tiros de gracia. Poco después ordenaba el director de la prisión la batida del monte. La Catalogne en totalité est maintenant aux mains des nationalistes. Dans un camp de concentration ont été groupés les prisonniers qu'emmenèrent avec eux les républicains et qui vont être dirigés vers l'Espagne. Après un dernier repas pris en France, le groupe des prisonniers nationalistes regagne l'Espagne. Josep Roig és un d'aquests presoners que retorna a Catalunya. A Barcelona passarà per l'Hospital Militar perquè certifiquin la seva condició d'expresoner de la República. La seva màxima preocupació és aconseguir credencials d'excaptiu, quintacolonista i carnet de falangista. El març de 1939 obtindrà el carnet número 1 de la Falange de Ripollet. Lluís Santamarina donarà fe de la participació de Roig en la xarxa d'espies que el Santanderí havia creat mentre va estar en presons catalanes. A Catalunya, la guerra ja havia acabat. Començava la lluita pel poder i pel càrrec. El decret d'unificació donava als carlins les 4 prefectures del Partit Únic a Catalunya. Però, de fet, només la de Girona estarà encapçalada per la comunió tradicionalista.
en el cas del carlisme, és que 1939 és la primera vegada que són els vencedors d'una guerra. I, curiosament, és en aquell moment que comença la seva decadència definitiva. Eliminats els carlins del control del partit, els Camisas Viejas van obtenir parcel·les de poder entre 1939 i 1940. José Ribaseva serà primer tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Barcelona. Carlos Trias Bertran, regidor del consistori, secretari de la Falange barcelonina i cap de la Falange de Girona successivament. José María Fontana, responsable de la prefectura de Tarragona. I Lluís Santa Marina, president de l'Ateneu de Barcelona. El cap de la prefectura de Barcelona serà un nou vingut, Mariano Calviño, i els Camisas Viejas faran tot el possible per destituir-lo. Però la gran batalla va ser entre governadors civils i caps de Falange. A Tarragona hi haurà 5 governadors civils en 4 anys, a Lleida 5 caps de Falange i 7 a Girona. La solució final va ser unificar els dos càrrecs. Per tant, reben càrrecs, són anomenats governadors civils, són anomenats dirigents sindicals, se'ls dona una cosa tan important com és tot l'immens aparell sindical espanyol. Els altres vencedors, els alfonsins, encapçalats pel comte del Montseny, van ocupar ajuntaments i diputacions, però aviat es van adonar que Franco havia guanyat la guerra per quedar-se. Des de l'abril de 1939, el falangista Josep Roig Trinxant és agent auxiliar d'investigació i vigilància. Ha passat per les comissaries de policia de la Barceloneta, Horta i Via Laietana. Primer formarà part de la brigada d'informes. Després serà agent depurador del personal de la companyia de tramvies, metro i ferrocarrils i acabarà a la secció de mapes. Sou anual, 4.750 pessetes. Es va trobar que era policia i que disposava d'una identificació que era la xapa aquesta, que a ell li va posar el nom de la Milagrosa. Una vegada va treure la xapa i el duanyo del taller es va posar de genolls a demanar-li perdó. I vaig pensar, hosti, aquesta xapa és la vera, no? Clar, és una sensació una mica desagradable, no? El que em sembla important de destacar és que tothom està sota sospita. Aquesta és la qüestió. Per una o altra via, hi ha un procés de socialització de la por. Madrid, en la iglesia de Santa Bárbara, tiene lugar un acto religioso, hondamente emotivo, en que el caudillo hace ofrenda a Dios de su espada victoriosa ante el cardenal primado. Fora de l'església hi ha una litúrgia, un ritual militar falangista gestionat per en Serrano Súñer. Franco entra a l'església sota el pali, que normalment és reservat als reis i al Santíssim Sagrament. Però la cosa interessant és que, en les antífones que es canten, Franco és investit com a caudillo providencial i salvador. Per tant, Franco surt d'aquesta església com a caudillo por la gracia de Dios. 1938, 1939 i 1940 van ser els anys més brutals de la repressió franquista. Es van obrir uns 104 camps de concentració estables i centenars d'edificis van ser reconvertits en presons. Un exemple, l'antiga presó del Castell de Pilats a Tarragona va ampliar la capacitat tot ocupant els soterranis del circ romà. El règim, d'entrada, articula múltiples mecanismes de repressió. L'espina dorsal d'això serà la presó.
Però, a més de la presó, tenim els camps de concentració. La presó. Presó de Tarragona, d'homes. Pilats. 1.000 empresonats. Presó de les Oblates, de dones, a Tarragona. 600 empresonades. Camps de concentració. 20 camps de concentració a Catalunya. Camp de concentració de Reus. Arriba, en alguns moments, a 3.500. El papel fundamental de Falange es elaborar informes acerca de la actuación de todos estos detenidos en relación al movimiento nacional. Y por lo tanto, ahí las jefaturas locales de Falange van a desempeñar un papel fundamental en lo que es la dinámica local, cotidiana, de la práctica del terror. La Falange catalana havia traslladat des de Burgos el seu voluminós fitxer amb milers i milers de noms i cognoms. Moltes vegades, quan veus tot un procés d'un Consell de Guerra, la detenció l'ha feta Falange. És Falange qui l'acaba entregant a la Guàrdia Civil, però clar, sempre acabava tot el tema militar. Per primera vegada, es coneix el nombre de Consells de Guerra que es van obrir a Catalunya. Molts eren col·lectius. Doncs són uns 110.000 sumaris i es calcula que hi van passar unes 180.000 persones al llarg de tot el franquisme, és a dir, del principi al final. Si penses que Catalunya tenia 3 milions d'habitants i una part de la gent políticament responsable de moltes coses, segons els guanyadors, havien marxat, és una xifra molt alta, no? Ramon Serrano Sunyer va arribar a dir, sense complexos, que ells aplicaven la justícia al revés. A més dels consells de guerra, el règim franquista es va inventar una altra monstruositat jurídica: l'espoli amb la llei de responsabilitats polítiques. L'objectiu? Fer pagar als vençuts la factura de la guerra. Quin és l'informe més hostil a la sort del denunciat, el de Falange? Són els més hostils, els més beligerants. Jo penso que se senten administradors de la victòria i funcionen com a policia paral·lela. Militars, jutges i falangistes formaven els tribunals. I a més de Falange, la Guàrdia Civil i l'Ajuntament feien els informes. La justícia franquista va arribar a obrir 300.000 expedients. En el cas dels morts i els absents, els hereus s'havien de fer càrrec de les sancions. En el cas de les Terres de Lleida, un exemple d'aquesta situació seria l'expedient que s'obre als fills del president Macià, dels tres fills. El fill se'l sanciona amb la pèrdua total dels béns, i a les filles, a Josefina, amb una multa de 50.000 pessetes i a Maria Macià amb una multa de 500.000 pessetes, unes multes que paguen, i en el cas de la multa de 500.000 pessetes és recorreguda i després poden recuperar els diners. Today in Spain over half a million Republican prisoners are still in the hands of their fascist jailers. The crimes of Franco's prisoners are, by today's democratic standards, no crimes at all. Fins l'any 1948 va estar en vigor l'estat de guerra. A més de les presons, els camps de concentració, els batallons disciplinaris, els tallers penitenciaris, els treballs forçats, la mort, la fam, la tortura, la por i la humiliació, hi havia l'adoctrinament. Falange es va reservar el control dels obrers, dels joves i de les dones. Deia el Fuero del Trabajo: hemos venido a liberar a las mujeres de la fábrica y el taller. És a dir, hi ha uns objectius natalistes del règim. Josep Roig Trinxant demana una inspecció de la prefectura de Barcelona davant dels abusos dels caps locals de la Falange de Ripollet. L'informe de Roig és contundent. Denuncia que s'exigeixen a la població donacions voluntàries sense rebut per valor de 50 a 3.000 pessetes, imports que no ingressen a la caixa de Falange. També posa en qüestió que els veïns del poble, bajo l'amenaça d'una multa de 10 pessetes, treballin en la reconstrucció de l'església o, en el pitjor dels casos, facin treballs al domicili del cap local. Els catalans van patir, a més, altres repressions. La primera idea dels militars per castigar la Catalunya rebelde i traïdora era destruir o traslladar la indústria que ja havien prèviament bombardejat. Els falangistes catalans van posar el crit al cel. Ara bé, els militars van frenar del tot una iniciativa de la Falange catalana: impulsar la cultura de la col·laboració en català.
un col·lectivisme català no hi va poder ser simplement perquè la llengua catalana va desaparèixer de la societat catalana. És a dir, independentment que vagin permetre que es ballessin dues sardanes o el galop de cortesia de no sé què, etc. Però ara parlem de la llengua en els usos públics, vehiculars. Clar, pensem que va desaparèixer tot. Va desaparèixer la ràdio, la premsa, tot. I naturalment, doncs, tot el món del llibre. El fracàs i el descrèdit del falangisme i el franquisme en àmplies capes populars va ser també inherent a la seva exclusió espanyolista. Pel franquisme, la cultura catalana es resumia en un passat medieval i un present folclòric. Aquí, al Centre Catòlic d'aquí a Torelló, doncs van fer els pastorets normals, i vàrem ser dos noiets, que llavors devíem tenir 12 o 13 anys, que vàrem sortir vestits, sí, amb la camisa de flange i la boina vermella, i allà fer un diàleg, que no va durar més de 5 minuts, un era el Fletx i l'altre el Pelayo, i així es va complir ja l'ordre. Prop de Torelló es van assajar altres fórmules. I amb un poble d'aquí, un poblet petit d'aquí la vora, ho van arreglar d'una altra manera. Nosaltres farem els pastorets en català i llavors que el dimoni parli en castellà. I així es complien, doncs, l'ordre que estava establert. En el alba del día 20 de noviembre, tercer aniversario del fusilamiento de José Antonio, el entierro que ha de recorrer la ruta señalada a través de los campos de España comienza su evocador itinerario. El nou estat nacional sindicalista només podia admetre l'adhesió o el silenci. Per aquells sectors més permeables, però refractaris a l'estètica falangista dels correatges, l'abandó de la pròpia llengua va ser el signe indiscutible d'adhesió. L'altre era substituir el catalanisme pel barcelonisme, és a dir, per la via de lo local s'arribava a lo nacional. Doncs això va ser imposat amb una tenacitat, amb una eficàcia, vaja, com va dir un mateix cap de censura, perquè els nostres criteris tinguin unitat precisa i duració segura. Doncs repeteixo, unitat precisa i duració segura. I caldria veure fins on arriba aquesta duració segura. La distància que separa el Escorial del Valle de los Caídos, en una totalidad de 14 kilómetros, es cubierta a un promedio de 3 kilómetros por hora y los relevos se efectuaron cada 100 metros. Así llega el cortejo ante la Basílica de Cuelgamuros, donde se concentran miles de falangistas llegados de toda España. Thank you.
Si tens preguntes per fer, connecta't a www.tv3.cat/jouyespasa i parla amb els autors a través del xat.